parlar de la meva feina és una mica que costa, a mi em costa d'autodefinir-me. Perquè estem a cavall d'un món molt complex que va des de lo que és disseny, de lo que és artesanat i de lo que és creació. Són termes que es barregen molt, que moltes vegades doncs, la barrera entre que sigui un aspecte de treball o un altre és verdaderament la intenció amb què es fan, amb què s'actua, no? I aquesta peça és una que va aquí baix. Aquesta és aquesta d'aquí baix. Penso que moltes vegades la part creativa meva doncs, està al servei d'un projecte d'un arquitecte que, on la creativitat és important i llavors doncs, estàs col·laborant amb aquest resultat i amb aquest projecte encara que la peça en si sigui poc creativa, sinó que és més el conjunt de treball i d'enfoc d'aquest treball. No? Moltes vegades, en funció del projecte, et quedes més amb un simple artesanat o vas a un punt més creatiu. Hi ha tot un gradient entremig que és molt difícil de definir i que moltes vegades es defineix a posteriori de què has fet la feina. No? Per exemple, un dels punts doncs, on potser la part creativa és més accentuada és amb aquest projecte que estem fent amb l'arquitecte Enric Lluís Geli i l'artista Frederic Amat per un habitatge a la Costa Brava. Aquí estem sobrepassant aquest punt d'artesanat i estem amb aquesta unió de les tres parts, arquitecte, Frederic Amat i jo, doncs logran una peça que és bastant única, bueno, bastant no, és única aplicada a una façana d'una casa. És una barreja, torno a dir, d'artesanat, però utilitzant mitjans molt actuals, produint motllos amb el sistema per control numèric, i llavors una intervenció absolutament manual fins a arribar al resultat final d'aquestes peces que són com són molt orgàniques, que fan una pell en l'edifici, a la cara sud, però com una façana ventilada que fa ombra i que protegeix l'edifici del sol a la cara sud. No?